És dia de recollida d'objectes perduts al punt de TMB de la línia 5 de Diagonal, on es guarden les pertinences que la gent amb les presses es deixa al metro o a l'autobús. Hi han arribat a veure de tot, des d'un cotxet amb el nadó a dins fins a l'avantprojecte de la sèrie de TV3, Porca Misèria. S'han trobat des de dentadures postisses, braços ortopèdics, carteres amb diners, quan amb l'antic pessetes amb un milió de pessetes, cotxets de bebè i ara mateix, avui, mira, una cosa així més curiosa, un sac de terra per abonar plantes. Sovint són objectes difícils de perdre, com ara cadires de rodes i crosses ortopèdiques. Anem amb el tràfic del dia a dia, es perden coses que dius, que ens preguntem nosaltres, quan venen i es recupera, moltes vegades ens fem la pregunta de com t'ho has pogut deixar això, és a dir, una crossa o un bastó d'una persona gran, si se'l descuida aquella persona no pot caminar, o sí que pot caminar amb dificultats. Són assumptes que ens tenen una miqueta així encuriosits quan la persona que ho ha perdut ve a recuperar-ho. Es calcula que aquest any rebran un total de 13.000 objectes perduts, una xifra que va en augment respecte d'altres anys perquè el nombre d'usuaris també ha crescut. D'aquests, un 25% són retornats als seus propietaris i bona part dels objectes que no són reclamats s'envien a països en desenvolupament a través de l'ONG Conductors Solidaris de TMB. Per intentar recuperar un objecte perdut al metro o a l'autobús, només cal apropar-se a aquesta oficina o omplir el formulari d'objectes perduts del web de TMB. Que tiene que dar ella un pase de rescate que usted tiene.